A la Maria Antònia Canals, quan feia cursos de formació, sempre li agradava fer una pregunta. Deia, quin és el nombre que els seus 3 vuitens és 12? I ens quedàvem tan parats que no sabíem, no enteníem massa ni què volia dir. Però llavors ell agafava el cercle de fraccions i ens deia, quin és el nombre que els seus 3 vuitens és 12? Si aquí tenim 3 vuitens i ens ha de correspondre amb el 12, podem posar aquestes 12 peces repartides entre els 3 vuitens. De manera que veiem que ens aniqueven 4 a cada un dels 3 vuitens i si volem completar tot el nombre per saber quant val tot el nombre, doncs hauríem de fer aquests 4 cigrons a cada una de les peces. 8 per 4, 32. 32 és el nombre del que els seus 3 vuitens és 12. Aquesta mateixa activitat la podem fer fent servir el llibre de miralls. El llibre de miralls el podem posar cobrint els 3 vuitens i ens fa tota la volta i podem tornar a comptar tots els cigrons i veiem que tenim els 32 cigrons que completen tot el nombre, tota la unitat. També podem fer una operació directa i dir quins són els 3 cinquens de 25. Podem fer els 3 cinquens de 25. Nosaltres sabem que 25 és tot el nombre. Per tant, hem de distribuir els 25 en parts iguals a cada un dels cinquens. I els 3 cinquens de 25 són 15. Aquí veiem clar que el que fem amb el 25 per fer-ne els 3 cinquens és primer dividir-lo entre 5 i després multiplicar-lo per 3. És allò que expliquem a classe de dividir pel denominador i multiplicar pel numerador. Aquesta activitat tant la podem fer amb el cercle de fraccions com amb les regletes de fraccions. Si nosaltres tenim la unitat i volem fer 3 vuitens d'un nombre, per exemple, volem fer els 3 vuitens de 24. Haurem de distribuir els 24 amb els vuitens. I 3 vuitens de 24 són 9.